Este bodegón, con estos tintes de ese peculiar cubismo teñido con ingredientes de otras vanguardias y que realmente es absolutamente personal y que desde luego va a enriquecer nuestra colección. Tenemos la ocasión de recuperar la obra de un artista que estuvo en el museo una vez, que estuvo con un bodegón en el museu una vez y luego por la misma dinámica del museu dejó de estar aquí. El Museu d'Art Contemporani de Vilafamés és un espai de referència per l'avantguarda més actual, no? D'aquest segle XX i el començament del segle XXI, d'un art emergent i també d'un art consolidat arreu de l'arc mediterrani. I en aquest sentit, a les portes del centenari del pintor Maties Palau-Ferrer, volíem que Palau-Ferrer tornés a ser en aquest Museu d'Art de Vilafamés, on de fet ja havia estat amb un bodegó al llarg dels anys 80 i 90. En aquest sentit, 2 dècades després, ens feia molta il·lusió per part de la família que el pintor, escultor i ceramista Maties Palau-Ferrer, amb un dels seus bodegons característics de la seva primera etapa dels anys 40 i 50, pogués tornar a ser en aquest espai de referència del món de l'art a les comarques de Castelló. Esta obra que realmente indica el momento, indica una época e indica sobre todo la pasión, la manera de entender el arte de un pintor. El Museu de Vilafamés és una de les grans apostes culturals que tenim a les comarques de Castelló i especialment a l'interior, i la seva trajectòria és impecable i a més ha servit per a poder posar en valor l'obra de grandíssims autors i autores i en aquest cas, a més, engrandeix la seva col·lecció, engrandeix la seva proposta amb una obra de Palau-Ferrer, un artista que a més ha tingut uns valors, ha vinculat els valors del seu art a uns valors de la justícia, de la democràcia, de la llibertat, de la lluita i el treball cap a la felicitat que quadren molt bé també amb els valors del propi museu. Que un quadre de Palau-Ferrer que ja havia estat en el seu dia al Museu de Vilafamés torni a estar present, incrementa els lligams de costat i costat del riu Sénia i ens fa un paper culturalment important. La possibilitat de veure Miró, de veure Tàpies, de veure Palau-Ferrer, de veure qualsevol dels grans artistes de l'art contemporani en Espanya s'enriqueix quan les pots veure acompanyades d'un edifici tan singular com aquest, però sobretot acompanyades d'altres artistes que en distintes generacions aporten y dialoguen. Y simplemente pues daros las gracias también a quien ha posibilitado que esta obra esté aquí ahora y a partir de este momento la pueda disfrutar las personas que se acercan a este precioso museo que es el Museo de Vilafamés.